Hola, em dic Vane, soc president de l'Associació Educació Lleure Ubuntu, situats a la zona nord de Nou Barris, al barri de Ciutat Meridiana. Aquest estiu ens hem proposat recuperar les places i carrers perquè creiem que hem de tornar a fer les convivències i que a les places i carrers i a més de tots els espais públics puguem tornar a la normalitat, recuperem aquelles energies amb tots els protocols que calen, és a dir, hem de tornar a la normalitat, baixant a les places, puguem jugar, mantenint distàncies, rentar mans i fins i tot arribar a posar les mascaretes en funció de l'edat i en funció dels protocols que ens han tocat. Nosaltres creiem que és prescindible que d'alguna manera totes les famílies puguem tornar a fer vida comunitària perquè al final el Covid el que ens ha fet veure és què s'està passant i fins a on hem arribat. Hem arribat fins a una bretxa digital, hem arribat a una bretxa que ara més que mai és superimportant que les famílies tinguin un lloc on viure sa, saludable i sobretot sense temor a quedar-se sense drets dels infants, dret a l'educació, a la vivenda, al lleure i a les oportunitats. Una abraçada, molta força, el Covid no podrà amb nosaltres. Salut i Ubuntu!